A Almussafes perfía arribat la crida fallera 2019, un acte en el que les falleres majors de les respectives falles d'Almussafes han estat esperant per tal d'arrencar la festivitat amb bon peu. Pues el començament de les falles, la crida. Ara ja a partir d'ara pues, tots a divertir-se, a participar de la festa, en respecte, perquè n'hi ha que conviure el resto del veïnat que també treballa a diari, etc. Però ja esta setmana se començaran a muntar les carpes en el carrer Major, les tres carpes de les tres falles, i a partir d'ahir a participar de la festa, d'eixe treball continu de tot l'any i a divertir-se i a passar-ho bé. Pues mira, la veritat que és el segon any que tinc el privilegi de poder convidar a tota la gent del poble a gaudir de les falles. I és un dia molt esperat perquè realment és com donar pas ja a disfrutar tota la gent de tot l'any treballant. I la veritat és nervit perquè tens tota la gent ahí baix, però molt bonico. Pues este dia és el que en realitat ja comencen les falles, perquè encara que l'exercici faller sense té pràcticament a l'acabar l'altre allà en abril, pues este ja és el pas d'on passa les falles, ja comencen a partir del dia 1 ja se monta la carpa i anem pràcticament fins al dia de neu, tots els dies allí. Pues s'ajunten tota la falla en el casal, venim, fem un pas a carrer, m'he preparat un discurs per a llegir-ho després i donar la benvinguda a les falles. Per a tots ells, la crida té un significat molt clar. L'inauguració de les falles després de tot el treball que s'ha dut a terme al llarg de l'any. La veritat que la falla porta arrastrant este acte dos setmanes en honor a la crida per anunciar al Almussafes que ja estem en falles, pues hem concentrat a la gent d'ací en el parc i després anem a dinar al casal per fer junts falla. Sí, és que així quan se va formar la junta local decidiren que no volíem, bueno, que no se faria fallera major del poble, perquè cada fallera vol viure la falla pues, dins del seu ambient. I encara que hi ha molt bon ambient entre les tres falles, pues, són les tres falleres majors que representen el poble. Este acte és el que dona inici a l'any fallero, després d'un any treballant, disfrutar ja el que seran les festes falleres reals. Que darrere hi ha molta faena, però ara anem a disfrutar-la de la feina que han fet. La crida és un acte més, però molt especial i il·lusionant per a tots els fallers i falleres. És un sentiment molt gran i no ho puc expressar en paraules. Molt bé, hem anat a cada acte, bueno, superbé, perquè a part tenim molt bona connexió i això. Creus que els fallem? Pues jo sé que la gent aplaudeix molt i està molt contenta pues, perquè és un acte en el que anuncien els representants pues, que ja ven les falles i si eres fallero és molt bonic. Ho visc amb molta il·lusió. I que ja espero que aquest any no passi el mateix que l'any passat, perquè l'any passat el pirotècnic se va explotar un petardo en la cara. Pues amb Vicent i Nana i els representants de les altres falles pues, vull passar-me molt bé i disfrutar al màxim. Un esdeveniment que té lloc tots els anys i que mai deixa de ser característic de la festivitat fallera.